L'activitat que has de fer és apretar a la pivot perquè passi per sota de la cadira, giri a l'esquerra i arribi fins on està la carpeta. Vale. Pensa que aquesta pivot no pot fer més de 3 accions seguides. Vale? Ja estan adonant de 3 en 3. S'ha d'encendre perquè crec que s'ha apagat. Vale. Vale. Bueno. Vaya. Bueno. ¡Oh! ¡Muy bien, Mónica!